Només fa falta que li caigui una polla, Mare! Tú, la gorra esta, tú, que va a enseñarlo todo, tú. Fresca, que eres muy fresca. Parece una monta de tapa que va, pero tú lo veus. Que te un burka portes. No em jutgis per la meva manera de vestir. Guapa! Quin cul, nena! No t'he demanat que opinis sobre el meu cos. Què fas per aquí mirant això? Estic parlant amb una amiga, que fa dies que no la veig. Sortirem de festa, vale? Que fa uns dies que no ens veiem i no sortim de festa juntes. Prefereixes sortir de festa que quedar-te aquí amb mi? Home, és que em quedo cada dia aquí mirant la tele i tinc ganes de sortir un ratet. Vale, tu ho faràs? I així has de sortir? Que has de lligar amb algú o què? Estimar ens ha de fer més lliures, no més esclaves. Ara, tira-li, ara, ataca. Marica, què fas? Marxa d'aquí, ets una nenata. No confonguis conceptes, no haurien de ser insults. ¡Qué feo! De la mà, però això què és? On està la decència? El currículum és molt bo, però tens fills? Doncs no ets la persona adequada per la feina. Hola. Hola, bon dia. Que podries buscar feina. Sí, estic interessat en la feina. El teu currículum és molt bo. I tens fills? Bueno, això és cosa de la meva dona. Doncs llavors ens estàs contractant. La mateixa feina, els mateixos mèrits, trenquem el rol reproductiu. Bueno, t'he de donar l'enhorabona. L'empresa ha decidit que pel teu treball és tu el que has d'ascendir i a partir de demà ocuparàs el despatx de director general de la sucursal. Enhorabona. Les dones també volem ascendir en la nostra carrera laboral. Prou discriminació per raó de sexe. Les estudiants tenim dret a estudiar en un entorn sense violència. Actualment, la majoria d'instituts i universitats tenen protocols d'actuació davant de l'assetjament o agressions sexuals que puguin patir les seves treballadores o professores, però les alumnes no estem incloses dins d'aquests. Estem totalment desprotegides. És per aquest fet que avui, dia 8 de març, les estudiants dels països catalans diem prou a les violències masclistes als instituts i a les universitats i assenyalem a les institucions educatives com a còmplices de les agressions que patim dins les seves parets i que no fan res per combatre. Reclamem que a cada institut i cada universitat hi hagi un protocol contra agressions masclistes que protegeixi a les estudiants i que ens garanteixi poder estudiar en un entorn lliure de violències. Per unes universitats i instituts